indiscutible rei. M'esperava fumejant dins la cafetera de vidre i feia, amb insistència seductora, un deliciós xup-xup, negre com les incerteses i la foscor de la nit. Es movia, seductor, oferint-me aquella fantàstica sensació de lucidesa i frescor interna, tan i tan desitjada per poder començar el dia. I jo vaig sucumbir i, omplint-me una bona tassa fins dalt del meravellós or líquid, me'l vaig emportar als llavis i, gustejant el seu amarg sabor, vaig anar bevent aquell capriciós estimulant, rei indiscutible de tots els matins del món. Mari.